I demanen 58 anys de presó per a 7 acusats de narcotràfic a Eivissa i a Palma. Avui s'ha celebrat una vista prèvia a l'Audiència Provincial. Dos d'ells han comparegut de manera presencial i la resta ho han fet per videoconferència. El fiscal els acusa de vendre, sobretot cocaïna, entre els anys 2016 i 2017. Una de les acusades va ser detinguda a l'aeroport de Palma. Duia amagada a sobre més d'un quilo de cocaïna, amb un preu al mercat de 250.000 euros. Els mestres de la defensa han demanat la nul·litat de les escoltes telefòniques a partir de les quals han detingut aquests acusats.